El Natació Barcelona han presentat l'edició número 102 de la Copa Nadal a travessa el Port Vell de la ciutat, a la qual ja s'han inscrit 400 persones que han hagut de pagar una quota de 10 euros per participar. I aquest cop l'inici de la nedada serà a les 11 del matí, una hora menys del que era habitual. El públic desitja estar amb la família, diguéssim, més aviat a casa. Però ara que no se sent ningú, jo diré que acostumo jo sempre a casa a fer el primer plat. Llavors, al tindre problemes amb la senyora, hem adelantat amb una hora, que no només em va bé a mi, sinó crec que li anirà bé inclús pels nedadors i per al públic en general. Una prova molt tradicional i molt reconeguda històricament per la natació, perquè és les 102 edicions que fem i és la primera que es va fer com a cursa, com a carrera de natació